Hola, soc Jorge Corretger Mira, professor de Dret Penal de la Universitat de València, i en aquest vídeo parlarem de la relació de causalitat entre acció i resultat com a part de l'element objectiu del tipus penal. Per a il·lustrar l'explicació, farem servir com a exemple un capítol de la sèrie Black Mirror, concretament el capítol interactiu Black Mirror Bandersnatch. Començarem situant l'estudi del tipus objectiu. Aquest forma part de la tipicitat, element al seu torn integrat en el judici d'antijudicitat dins de l'estructura del delicte. Per a un millor enteniment d'aquesta estructura, remetem al vídeo d'aquesta mateixa sèrie sobre la qüestió realitzat pel professor Antoni Llabres. Breument, el tipus objectiu suposa que, per a apreciar el caràcter típic de la conducta, el comportament del subjecte ha de reunir els requisits de la descripció típica. En els delictes que consisteixen en la producció d'un resultat, com per exemple l'homicidi, és necessari comprovar dues qüestions. En primer lloc, la relació de causalitat entre acció i resultat, i en segon lloc, la imputació objectiva. L'estudi de la relació de causalitat ha seguit tradicionalment el que disposa l'anomenada teoria de l'equivalència de les condicions. Aquesta suposa traslladar a l'àmbit del dret penal el concepte de causa propi de les ciències naturals. Segons aquest concepte, pot ser causa d'un resultat tota condició necessària per a la seva aparició. Això és, tot element en absència del qual no es produiria el resultat. Aquesta relació de causalitat es verifica mitjançant la fórmula hipotètica de la conditio sine qua non. Traslladat aquest postulat al dret penal, un comportament serà causa del resultat si suprimit mentalment aquest, el resultat no s'hauria produït. Dit això, ha de matisar-se que aquesta fórmula no pot estendre's fins a l'infinit, ja que suposaria al seu torn una expansió grotesca de la responsabilitat penal. Com a mostra de les insuficiències de la fórmula conditio sine qua non, utilitzarem una seqüència del capítol Black Mirror Bandersnatch. Per a introduir-ho, simplement remarcar que aquest capítol va ser especialment comentat en mitjans i xarxes socials, atès que tenia com a peculiaritat que es desenvolupa com un capítol interactiu. L'espectador té la possibilitat de triar diferents opcions al llarg de la trama, de manera que aquesta pot veure's modificada en relació amb les respostes emeses. De fet, es compten fins a 5 finals alternatius, tot ells en funció de les diferents opcions combinades dins del propi capítol. Podria dir-se que el capítol en el seu conjunt és una al·legoria del concepte de causalitat. A manera de breu sinopsi, Stefan, protagonista d'aquest capítol, és dissenyador de videojocs. El capítol gira entorn del procés de creació d'un videojoc a partir d'un llibre anomenat Bandersnatch, un llibre del tipus Tria la teva pròpia aventura. Aquest llibre té una gran importància sentimental per al protagonista, doncs pertanyia a la seva mare, morta en un accident de tren quan ell tenia 5 anys. Serà precisament en una seqüència de flashback que ens mostra els instants previs a la mort de la seva mare, en la qual ens centrarem per a discutir les insuficiències de la conditio sine qua non. Quan era xicotet, Stefan li tenia una gran estima al seu conillet de peluix. Anava amb ell a totes parts. Al seu pare li irritava l'afecte del xiquet pel conillet, perquè considerava que era poc viril o infantil. Per això, una nit, decideix amagar-ho en la seva caixa forta. Al matí següent, mare i fill havien d'eixir junts a l'estació de tren per a prendre l'exprés de les 8:30, per a visitar els seus avis. Al no trobar el conillet, Stefan es nega a eixir de casa, raó per la qual només la seva mare emprèn el viatge per a visitar els seus pares, els iaios d'Stefan. Com a conseqüència de la rabieta d'Stefan, la mare es veu obligada a prendre el tren de les 8:45, el qual pateix un accident en el qual té lloc la seva mort. Al llarg del capítol, són palpables els traumes que aquest fet deixa en Stefan, culpabilitzant-se pel tràgic succés. Què ocorreria si aplicàrem de forma estricta la fórmula conditio sine qua non en aquest cas? Podríem correspondre al sentiment de culpabilitat d'Stefan i efectivament fer-lo responsable penalment de la mort de la seva mare, perquè va contribuir al seu retard i posterior canvi de tren? O, anant un pas més enllà, podria estendre's la responsabilitat penal al pare d'Stefan perquè va ser ell qui va amagar el conillet, motiu que va desencadenar la rabieta del xiquet i el canvi de tren. Des d'una perspectiva naturalística, simple causa-efecte, si suprimírem tots dos comportaments, no s'hauria produït la mort de la mare.
fet que els converteix en condició del resultat. Ens porta això a considerar penalment responsables de la mort de la mare tant a Stefan com al seu pare? La resposta, òbviament, és no. A pesar que la jurisprudència continua utilitzant la fórmula conditio sine qua non per a verificar la relació de causalitat, això no pot portar-nos a acceptar resultats injustos basats en un estudi merament físic del comportament humà. Així les coses, per a provar la relació de causalitat, ha d'atendre's a paràmetres comprovables, com propugna, per exemple, la fórmula de la condició ajustada a les lleis de la naturalesa, la qual no entra en judicis hipotètics sobre el comportament humà, sinó que verifica que de forma efectiva la conducta realitzada pel subjecte ha condicionat el resultat. D'aquesta manera s'introdueix un criteri corrector dins de la conditio sine qua non. Afirmada la relació de causalitat, és el moment de realitzar el judici d'imputació objectiva, estructurat entorn de dos criteris d'abast normatiu. En primer lloc, l'anomenat com a creació del risc. Aquest suposa comprovar si la conducta del subjecte ha creat un risc jurídicament desaprovat de producció del resultat. Per exemple, en un delicte d'homicidi, determinat si la conducta del subjecte suposa un risc per al bé jurídic vida d'una altra persona. Només si s'afirma aquest primer criteri, caldria passar al segon, consistent en la realització o materialització del risc. Per a complir aquest, el resultat ha de ser una concreció del risc creat i no de cap altre diferent. Aquests criteris venen a reconduir mitjançant pautes normatives la possible expansió de la responsabilitat penal que es donaria si aquesta estigués basada únicament en l'estudi de la relació de causalitat científica entre acció i resultat. Així, tornant al capítol de Black Mirror, i malgrat que de forma prèvia hem rebutjat la relació de causalitat a efectes penals, no podria tampoc dir-se que hi hauria una imputació objectiva. Quant al primer criteri d'imputació objectiva, amagar un osset de peluix o retardar a la seva mare per una rabieta infantil no poden ser conductes creadores d'un risc jurídicament desaprovat per l'ordenament jurídic. Ambdues són conductes que no permeten imputar objectivament la mort de la mare, atès que els seus comportaments, a partir d'un judici de previsibilitat ex ante del resultat, previ a la producció d'aquest resultat, no representen cap risc jurídicament desaprovat per al bé jurídic vida. Bé, amb aquest vídeo hem tractat de mostrar els límits de la relació de causalitat entre acció i resultat en l'àmbit del dret penal, així com la importància dels criteris d'imputació objectiva per tal d'aportar unes pautes normatives a l'estudi del tipus objectiu. Esperem que l'exemple de Black Mirror hagi servit d'ajuda per a estudiar aquesta qüestió.